Nosaltres, la gerència i la direcció, ens va demanar un projecte d'atenció a la gent gran que fos diferenciat del que hi havia fins al moment aquell que vam començar aquest projecte, que el vam començar el juny del 2010. I nosaltres vam implantar un model d'atenció aguda a la població gran que consistís en una integració dels serveis mèdics i quirúrgics, el que quedés integrat per tal que es millorés l'atenció en aquesta població gran. Abans de la posada en marxa d'aquest nou model de gestió dels pacients ancians amb fractura de maluc, el pacient gran amb fractura de maluc estava a la planta de traumatologia, on la major part dels pacients són joves i sense patologia mèdica. I això era un problema important per la seva gestió, mèdicament parlant. Ja quedava clar llavors que feia falta que algun metge de la branca de medicina interna o geriatria es fes càrrec del malalt des del primer moment i sobretot també el saber coordinar des del primer moment què faríem amb el pacient un pic intervingut, com gestionaríem la seva alta, si podria retornar o no al seu origen o cap a on caldria gestionar-lo. Això ha estat possible des que treballem coordinadament. Antigament funcionava, com ha dit el doctor Duasso, a base d'interconsultes i això ha entès tot el procés, dona una sèrie d'inquietuds a la família i al propi pacient sobre què passarà amb ell i com ho solucionarà quan arribi a casa, com serà capaç de moure's, com farà les seves activitats bàsiques i el nou model ha donat un gir de 180 graus a tots aquests aspectes. Aquesta unitat està dintre de l'àrea sociosanitària. És una àrea que hi ha 48 llits, 32 dels quals són convalescents, 8 unitats de cures pal·liatives i 8 d'unitat de geriàtrica d'aguts. I està ubicat aquest servei. Dintre més tenim també el servei de PADES i UFIS, que són col·laboradors nostres. Els continguts han sigut una gran diferència, sobretot en la funcionalitat aconseguida després d'una intervenció de fractura de maluc amb el pacient ancià, un retorn molt més freqüent a l'origen, a domicili o a la residència prèvia allà on visqués el propi malalt, i un retorn a les seves activitats prèvies molt millorable respecte a com ho fèiem prèviament. Ara treballem coordinats amb geriatria, traumatologia, amb anestèsia, amb la nutricionista, amb fisioterapeuta ocupacional, amb fisioteràpia també, amb els serveis socials, i tot això ha comportat un rendiment infinitament millor dels recursos i poder fer les coses amb un plaç de temps infinitament més curt que en el pacient ancià el que li procura és un retorn molt més ràpid a moure's i a aconseguir la seva funcionalitat prèvia. Tanta sort i tanta coincidència que 2 anys, un cop iniciada aquesta unitat, dins del pla de salut hi ha les unitats d'autogeriatria, en què aquesta unitat geriàtrica de grups nostres hi enquadra perfectament dins aquesta línia d'atenció ortogeriàtrica. A part d'això, a més, ha sortit el grup de la Catalana de Geriatria, d'Ortogeriatria, del qual jo mateix soc el coordinador d'aquest grup.